Hola, què tal? Molt bon dimecres. Al febrer, una estona al sol i una altra al braser. I és que les diferències de temperatura són ben marcades. Una bona mostra són els valors que hi ha hagut aquest matí, sota zero, sobretot a les valls de la comarca, i en canvi l'ambient suau que es presenta al llarg de la tarda de dimecres, també dels propers dies. També el cel ha estat ben destapat. Una bona mostra és aquest cel força transparent que ens copsava en Felip Untòria des de Sant Feliu de Pallerols, concretament al Serrat de la Calcina. Una temperatura força suau, ja diem, que hem de tenir les properes hores, i amb un cel força destapat. De cara a dijous no hi haurà núvols destacables. Només al matí una mica de boirina o boira, sobretot al sud de la Serra de Finestres, per tant, bàsicament cap a la vall d'Hostoles, en alguns punts de la vall de Llémena, també de la vall de Mieres, boires que de seguida es desfaran. En zones elevades un ambient molt més sec i unes temperatures que en vista dijous fins i tot pujaran més durant la tarda. Atenció, perquè el matí tornarà a despertar sota zero. A moltes poblacions garrotxines, 0, 2, 3 graus negatius, uns 2 graus sota zero esperem a la vall de Bianya, també a les planes d'Hostoles, a Olot mateix, 0 graus cap a Montagut, una temperatura al voltant d'un grau a Besalú i a Santa Pau, amb petites inversions tèrmiques. Però ja diem, la tarda serà molt suau. Temperatures de 14 a 17 graus a moltes zones. 17 graus esperem a Sant Joan les Fonts o Olot, també a Montagut, una temperatura que es quedarà al voltant dels 16 graus a la vall de Bianya o la vall d'en Bas. A la resta de comarques de Girona, el dijous, marcat pel sol. Alguna boirina al matí en aquesta zona de la vall del Ter o, sobretot, en zones ja més baixes del Fluvià, i arran de mar algunes boirines o boires al matí també, sobretot al Baix Empordà. La resta de dies, situació molt tranquil·la. Un altre cop, el divendres i el cap de setmana, dominats pel sol. Alguna boirina o boira matinal, sobretot al sud de la comarca, amb vista a divendres al matí o dissabte al matí. Algun nuvolet prim també, però només per esquitxar el sol. I les temperatures, que seguiran sense canvis o fins i tot encara més suaus en vista al cap de setmana. I les últimes hores, dominades per aquest temps tranquil, per aquest ambient suau que fa ja que esclatin els ametllers. Una bona mostra és aquesta fotografia des de Banyoles que ens envia en Josep Soldevila. Mica en mica la natura s'anirà espavilant al llarg de les properes setmanes.